Hola a tots! En aquest vídeo us explicaré com entrar al curs online que he preparat per aquest curs 2021-2022. El primer que haureu vist és que us he enviat un e-mail on hi ha el vostre nom d'usuari, l'e-mail que he fet servir per inscriure-us al curs i la contrasenya que teniu. El que heu de fer és venir a la pàgina web cursalemany.com i entrar on posa cursos, entra i registra. Fixeu-vos que simplement en posar el ratolí a sobre de la paraula cursos s'us desplega el menú i heu de clicar aquí on posa entra i registra. Un cop hagueu entrat aquí dintre d'aquesta pestanya, que es diu perfil, veureu que hi ha la paraula login i després heu de posar el vostre nom d'usuari o l'email. Una de les dues coses, la que vulgueu. I el password. Jo ho faig amb un exemple i poso aquest email, m'he fet, i la contrasenya. I seguidament clico a Login. Una vegada hagueu fet això, ja sereu a dintre del curs. El curs és privat, per tant, sempre us heu de loguejar, sempre heu d'entrar al curs per poder fer les activitats. Una vegada estigueu loguejats, veureu que us apareix una franja de color negre al capdamunt amb el vostre nom d'usuari, que jo havia posat SP. Normalment el nom d'usuari és la vostra primera lletra del nom i del cognom, o potser hi ha dues lletres. Llavors, a continuació, per anar a les activitats, hi ha diferents camins per fer-ho. El primer de tots i més fàcil és que torneu a posar el ratolí a sobre de la paraula cursos, s'us desplega el menú i heu de clicar aquí on posa activitats. I a continuació ja som a dintre del curs 2021-2022 i aquí us explica les activitats que teniu pendents i quantes en porteu de fetes. I aquí ja podem veure el curs. A la primera setmana veieu que posa Erste Woche Anfang i hi ha una petita explicació de què aniran les activitats i aquí teniu les tres primeres activitats que heu de fer durant la primera setmana del 13 de setembre. L'altra forma d'arribar també a les activitats és quan us acabeu de loguejar, quan acabeu d'entrar, cliqueu a cursos i a continuació a sobre d'aquest que posa curs 2021-2022 i ja torneu a ser al mateix lloc. També pot ser que hagueu anat a parar en aquesta pàgina d'aquí, que és el Overview. Aquí us he fet una petita imatge i un petit text de benvinguda en el curs. Us el podeu llegir si voleu i simplement heu de clicar continuar perquè us porti aquí, que és el mateix lloc que acabem de veure fa una estona. Aquí ens ha portat en aquesta activitat perquè ha volgut, però la primera de totes és aquesta d'aquí. Llavors, si ho veieu, hi ha la primera setmana, el text que us acabava de comentar i la primera activitat, que és aquesta. D'acord? Back to course, doncs et torna enrere cap a currículum. Per tant, si voleu trobar les activitats, sempre haureu de buscar currículum o simplement clicar aquí dalt on havíem dit cursos, activitats. D'acord? Una vegada vulgueu sortir del curs, ja heu fet les activitats i voleu sortir. El més fàcil és anar en aquesta franja de color negre que teniu sempre a dalt, posar el ratolí a sobre del hola i el vostre nom d'usuari i desplaçar-vos avall fins a la paraula surt, clicar i surts de la teva sessió. També la podeu deixar oberta si és el vostre ordinador i no passa res. I una altra cosa que podeu fer és desplaçar-vos fins al final de tot del curs i posa sessió iniciada amb l'usuari SP, sortir, si cliques aquí, també surts de la teva sessió. I una última cosa que podeu fer per sortir és que si esteu fent les activitats, imagineu-vos que estàveu fent aquesta activitat, no? Doncs just a sota de l'activitat
i torna a aparèixer el mateix missatge i si cliqueu a sortir, com faré ara, doncs es surt del curs. D'acord? Per tant, el curs, si voleu entrar-hi, veureu que per aquí no podeu i llavors heu de clicar Enroll i ja us porta a la pàgina que hi heu de posar l'usuari i la contrasenya. Espero que us agradi molt el curs. Adeu!